Bona tarda a tothom i gràcies per la vostra inestimable paciència que sempre perdura i sempre ens té al costat. Avui és un gran dia per tots nosaltres i us volem donar les gràcies a tots, els que esteu aquí, els que no han pogut venir, els amics, moltes cares conegudes, moltes cares que estan aquí fent-nos costat. Realment és un dia que estic convençuda que ens toca a molts el cor. Volem també donar les gràcies per estar aquí amb nosaltres a l'alcalde de Sant Feliu de Guíxols, al senyor Carles Motes i a quasi tots els regidors que també ens han volgut acompanyar i que també estan aquí amb nosaltres. Moltes gràcies. Moltes gràcies. També agraïm que ens acompanyi avui, que li ha costat arribar fins aquí, el Lluís Torrent, que és el secretari d'Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya, que estan amb nosaltres i al nostre costat ja d'una manera molt, molt important. Gràcies. També volem agrair que ens acompanyin i la presència de les il·lustres diputades del Parlament de Catalunya pel grup parlamentari de Junts, les senyores Maria Àngels Planes i la Glòria Freixas, que també ens acompanyen avui. També estan aquí. Dit això, ja sabeu, molts de vosaltres, que portem més de 7 anys lluitant per un projecte com el de Walden 21, que serà, sens dubte, un exemple de per on han d'anar les propostes del que a nivell de les institucions s'ha de treballar pels nostres majors. Hi haurà un problema greu si les polítiques no s'enfoquen cap a solucionar el que serà, sens dubte, una important problemàtica no gaire enllà. Però avui estem per festejar, per donar-vos les gràcies, com hem dit abans, i també als dos bancs que en coproducció ens ajuden a fer el finançament d'aquest projecte, que avui no estan aquí, però que també ens han acompanyat amb algunes de les seves paraules, que són FIARE, que és una banca ètica, i Caixa d'Enginyers. Sense ells, això d'avui no seria possible. Gràcies també a tots els que heu passat pel projecte. Alguns heu pogut venir avui aquí. Alguns també ens heu enviat alguna nota de suport. I sobretot, gràcies per als que esteu aquí. Amics, estimats, amb els quals compartirem el futur i la vida que ens queda per davant. I no m'allargo més. I ara dono la paraula a l'il·lustríssim senyor alcalde Carles Motes, si us plau. Molt bona tarda a tothom. Deixem-me que us doni la benvinguda. Deixem-me primer que saludi molt cordialment el secretari d'Afers Socials del Departament de la Generalitat, les diputades que avui ens acompanyen del Parlament, els regidors, les regidores que avui són, i tots vosaltres, perquè avui per vosaltres crec que és un gran dia, però per Sant Feliu també. I m'agradaria que ho celebréssim tots junts. Fixeu-vos, jo ara ho comentava aquí amb en Josep Maria i altres companys, que sou pioners. De fet, el títol ho diu ben clar, no? Primer, cohabitatge cooperatiu sènior al nostre país. I això, jo els deia, té avantatges, però també té inconvenients. Els avantatges els acabeu de veure ara mateix. Heu pogut percebre en les seves paraules la il·lusió, les ganes, l'entusiasme, i que percebo en tots els membres que han estat tirant endavant aquest projecte des de fa molts anys. Quants anys? 7? Fa que estem 7 anys a darrere, i que arribem al moment de posar la primera pedra.
Això és un dels avantatges de ser pioners, no? Aquesta il·lusió, aquesta alegria, aquestes ganes de poder-ho fer i de poder-ho ensenyar arreu, perquè ara tothom que vulgui fer alguna cosa similar vindrà mirant aquí. Què heu fet a Sant Feliu, què heu fet a Walden 21, què heu fet a Sostre Cívic per poder tirar endavant aquest projecte. Però també tinc algun inconvenient. L'inconvenient és que necessitem explicar a tots aquells que desconeixen què estem fent, què esteu fent aquí. Una de les coses que hem fet des del primer moment, des de fa 7 anys, és tenir una cooperació estreta entre l'administració i Walden 21 i Sostre Cívic. També entenc, per això aquí la seva presència, amb el Departament de la Generalitat, que també s'hi han implicat. Aquesta cooperació entre les administracions i entitats que volen autoorganitzar-se és essencial, perquè fixeu-vos que l'administració no pot donar resposta a totes les necessitats que té el país. No arribem a tot, i menys des d'un ajuntament petit com som a Sant Feliu. Però la il·lusió i les ganes que fem des de l'Ajuntament també ens ajuden, i des de les administracions també ens ajuden. I llavors, tot allò que estigui a la nostra mà, nosaltres ho hem fet. Hem hagut de modificar el pla general per poder encabir la densitat que hi havia aquí, i hem hagut d'explicar-ho. I algunes vegades no s'ha entès prou bé per què ho fèiem. Ho fèiem per arribar al dia d'avui. Hem hagut i hem pogut fer modificacions que per altres semblen estranyes, no? El fet de l'ICIO, aquest impost de construccions, que hem hagut de bonificar amb un, Josep Savalls, un 95%, que són vora els 90.000 euros, que hem hagut de poder fer, poder cedir, no haver de cobrar per desenvolupar aquest projecte. I per un ajuntament petit, com us dic, això són xifres per nosaltres importants, però al mateix temps ens està indicant que aquesta col·laboració és necessària per poder-ho tirar endavant. Per això jo, quan veig la il·lusió en les vostres cares, l'alegria en els vostres discursos i les ganes que teniu, perquè avui posem la primera pedra, però molts de vosaltres el que teniu són ganes de veure l'obra acabada, oi? Que sí? Teniu ganes. I ara ho comentàvem. Teniu ganes perquè també veniu a viure a Sant Feliu de Guíxols, on la qualitat de vida no n'hi ha cap altra en tot el nostre país. Us ho puc assegurar. Us ho puc assegurar. Per això us rebem amb les mans i els braços ben oberts. Estem encantats de que vingueu. Estem encantats de que Walden hagi triat la nostra ciutat per fer aquest primer projecte. Vull dir que des de la nostra part tota l'ajuda. I nosaltres, també us dic que des de l'Ajuntament, estem iniciant un projecte que espero poder anunciar ben properament, que també és que l'Ajuntament s'implicarà en la construcció d'habitatge públic. Estem tots focalitzats en aquesta línia. I també necessitarem, i aprofito que tinc el secretari aquí, l'ajuda d'una administració, en aquest cas, superior a nosaltres, i també la col·laboració privada, perquè volem fer aquesta col·laboració privada, público-privada, per poder tirar endavant un projecte que tenim en ment, que si tot surt bé, seran uns 70 habitatges que també seran doncs, per joves, que també és una part de la població que tenim que cuidar. I ho fem amb la mateixa il·lusió que us deia, la mateixa il·lusió, el mateix coratge, el mateix entusiasme que vosaltres teniu. I amb les mateixes ganes de que aquest projecte que intentem iniciar des de Sant Feliu, que jo crec que la setmana que ve o abans que acabi el mes podrem anunciar, irà acompanyat de les vostres ganes i el projecte que vosaltres heu fet aquí. Per part nostra, escolteu, tots aquells que heu tingut la sort, que heu tingut les ganes, que heu tingut l'oportunitat de triar a venir a viure aquí entre nosaltres a Sant Feliu de Guíxols, sigueu tots molt benvinguts i que la ciutat us està esperant amb aquest nou projecte que vosaltres desenvolupeu. Moltes gràcies a tots. Això és el que té de quedar-se una mica petita. Bueno, moltes gràcies, alcalde, moltes gràcies. Sapigueu tots els regidors que nosaltres volem aportar també tot el que puguem a Sant Feliu, eh? També no venim amb les mans buides, també volem aportar. I ara, eh que sí? És que esteu d'acord? Clar que sí. A continuació ens dirigirà unes paraules en Yabel Pérez. En Yabel és, bueno, és la nostra mà dreta, una part del nostre cap, la mà esquerra, és un àngel per nosaltres, és membre del Consell Rector de Sostre Cívic. Gràcies, Yabel. Molt bé. Bona tarda a autoritats, secretari, alcalde, regidores, diputades. Doncs des del Consell Rector de la Cooperativa, des de Sostre Cívic, com totes vosaltres estem d'enhorabona, estem molt contentes, ens fa molta il·lusió començar aquest nou projecte.
No, sembla mentida que això fa tot just 7 anys que era una primera idea i ara avui doncs, estem posant aquí la primera pedra. Al final és aquest nou projecte que suma un petit granet de sorra al conjunt dels projectes d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús arreu del país. A Sostre Cívic, per exemple, ara mateix ja som 1.500 persones sòcies, ja tenim 12 projectes amb gent vivint i aquest és un mes que d'aquí un parell d'anys, si tot va bé, doncs tindrem endavant. I és aquest petit granet de sorra que suma en diferents aspectes. Hi ha un, i que a mi sí que m'agradaria com destacar, que és un projecte que està recuperant un patrimoni en desús. El país està ple d'edificis que no s'estan utilitzant pel que haurien d'estar fent i en aquest cas, doncs, des de la gestió col·lectiva, amb aquest estalvi de veïns i veïnes, s'aconsegueix poder fer aquesta adquisició i portar aquest patrimoni a fer un projecte d'habitatge i amb una lògica sense ànim de lucre. I que, per tant, donarà aquesta vida al municipi, generarà aquesta xarxa i que per nosaltres creiem que és molt important. I l'altra qüestió, i també per destacar, i creiem que també aquest projecte pioner, com molt bé deia l'alcalde, és aquest projecte que aposta per un model de bellesa diferent, un model que fuig de l'assistencialisme, i després segurament el secretari en parlarà, que busca evitar la mercantilització de les cures, busca sortir d'aquesta institucionalització que moltes vegades tota aquesta atenció cap a les dificultats i les cures de la gent gran, i a la vegada també un altre cop posar el focus. Tot això es farà des d'aquesta lògica d'autogestió, es farà des d'aquest treball col·lectiu i buscant el suport mutu i la cura entre els veïns i veïnes que estaran en aquest grup. Arribar fins aquí, com us podeu imaginar, i ja s'ha anat esmentant, no ha estat gens fàcil. Des del Consell Rector, des del conjunt de la cooperativa, ho hem hagut de patir, ho hem suat i hem treballat conjuntament amb el conjunt de Gualden. Hi ha hagut moltes dificultats, com dèiem també, lo bo i lo dolent que té ser projecte pioner, s'ha hagut de treballar moltíssim. Hi ha hagut un esforç econòmic enorme. Al final, com us podeu imaginar, adquirir una finca amb aquesta ubicació tan privilegiada no ha estat gens fàcil. I tot això ha estat possible i sí que m'agradaria, en nom de tota la cooperativa, fer un conjunt d'agraïments. En primer lloc, a l'Ajuntament. Si avui estem aquí és perquè l'Ajuntament des del primer moment ens ha recolzat. Hi ha hagut fotimeres gestions, moltíssimes gestions a nivell urbanístic, a nivell administratiu i també aquest recolzament econòmic que abans s'esmentava. També a la Generalitat de Catalunya, amb el suport econòmic i l'aposta que està fent per aquest nou model de desinstitucionalització. També les entitats financeres, que abans es deia, l'aposta que ha fet la banca cooperativa, la banca ètica, per poder tirar endavant i finançar el projecte. A la vegada també el suport del grandíssim exèrcit d'equips tècnics que tenim, des dels arquitectes projectistes, els que estaran fent la direcció d'obra, la constructora, l'equip tècnic de la cooperativa que està colze a colze treballant amb el grup i tirant endavant. I a la vegada també, i per no allargar-me més, però crec que també és bàsic aquest agraïment al conjunt de socis i sòcies de Gualden, que al final són la ment pensant, són les mans que han tirat endavant aquest projecte i qui s'hi ha deixat la pell. I també aquest agraïment per totes aquelles persones que heu anat aportant aquest granet de sorra, perquè n'hi ha moltes i que han anat sumant mica en mica, i també totes aquelles que a partir d'avui també seguireu tirant endavant el projecte. I per acabar, crec que està bé també compartir que la feina no s'acaba aquí, és a dir, avui no agafem això i vinga, a celebrar i ja està, sinó que la feina tot just comença. Tenim totes les obres per davant i que per tant ens requerirà tot el nostre esforç i estar-hi a sobre. També el grup haurà de seguir consolidant, rebent les noves incorporacions i treballant tot aquest nou model de governança. També haurem de seguir treballant per impulsar el model de cessió d'ús, d'habitatge cooperatiu en cessió d'ús arreu de Catalunya, un model no especulatiu que treballa per aquest dret a l'habitatge, i també seguir fent incidència política en tots els àmbits que ho hem anat fent i que per tant tot això serà una feina que ens queda. Els reptes són grans, la feina no s'acaba, però al final exemples com el Gualden és el que ens ajuda a poder tirar endavant i anar treballant mica en mica. Així que moltíssimes gràcies i llarga vida al Gualden. Gràcies, Jabel. Gràcies. I ara també tenim el plaer de rebre unes paraules d'una de les persones que a nivell de Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya ha cregut també en el nostre projecte. I volem presentar-vos al secretari d'Afers Socials i Famílies, el senyor Lluís Torrents. Si us plau, senyor. Bona tarda, alcalde, regidors, diputats, diputades.
Bueno, la veritat és que estic molt, molt, molt feliç i diria que no estic feliç, sinó que estic emocionat. Primer perquè és un projecte que ja fa molt de temps que segueixo, entre altres coses perquè tenia un talp, no?, que es deia Lluís Izaguirre, que em anava explicant, no?, les bondats del projecte i em queixava molt, no?, doncs amb coses que jo quan estava a la meva època de director d'innovació a l'Ajuntament de Barcelona ja vèiem que aquest era el futur, no? Després perquè estic molt content pel Sostre Cívic també, no? Estic molt content pels socis, òbviament, perquè sou els que disfrutareu d'això d'aquí un parell d'anys, no? I sé que 7 anys doncs, és un període llarg i al final seran 9, però que s'ha fet molt bona feina, però també molt content pel Sostre Cívic perquè sé que s'ha lluitat molt per fer aquests tipus de projectes, no? I que seran emblemàtics i que tindreu molta feina després d'ensenyar-ho i explicar-ho, eh? I per tant, doncs, amb això també sóc molt, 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 molt feliç, no? Bueno, ho ha dit el Llabel, no? L'estratègia de la Generalitat pels propers anys, a llarg termini, no només ara per aquests 4 anys o pels que vinguin, és que hem d'abordar el repte de l'envelliment d'una manera diferent a com s'ha abordat fins ara. Hem de dir aquesta paraula que és difícil de dir, després us diré la trampa de com ho podeu substituir, la desinstitucionalització, és una paraula molt lletja, però que en realitat vol dir vida en comunitat o vida plena en comunitat. No? I jo crec que no hi ha millor exemple, no?, que el que podeu fer aquí, no?, quan comenceu a viure aquí tots plegats. No? Això vol dir que volem que la gent estigui a casa seva el màxim de temps possible, amb el major benestar possible i gaudint d'una vida plena, no?, amb comunitat. No? Nosaltres tenim molts projectes, vam presentar el passat 21 de juny una planificació territorial de tot el que s'havia de fer a Catalunya fins a l'any 2040. És la primera vegada que la Generalitat fa aquest tipus d'exercici i òbviament s'han de crear moltíssimes places. No? Hem de passar per dir-vos així molt resumidament de 60.000 a més de 90.000 places residencials, però no volem que siguin places de residències, volem que siguin places com aquestes, no? que siguin apartaments, que siguin pisos amb serveis comunitaris, on si la gent, si les persones que hi viuen després van envellir i van necessitant més suport per les activitats de la seva vida diària, doncs que els serveis de la dependència, etc., els serveis sanitaris, doncs puguin donar-los aquí, in situ, que no tinguem que moure a les persones. No? I aquesta és l'estratègia que volem fer. I aquesta estratègia, òbviament, necessita del suport dels ajuntaments. No hi ha altra solució. Vull dir, és una estratègia de triple col·laboració, la Generalitat, els ens locals i les entitats que vulguin tirar endavant això. I què millor que entitats socials, com una cooperativa, amb el suport també de les entitats cooperatives financeres, jo crec que és l'exemple més perfecte del que podem fer. I si a sobre recuperem un patrimoni, no?, de la ciutat, doncs encara millor. No? Després també haurem de buscar solars, ja, alcalde, ja et dic que necessitarem solars per donar resposta a les necessitats. No? Per tant, jo crec que ara ens ve una feina molt interessant, que és veure com arrenquem, però després veure com la convivència i com aquests serveis que necessitarem a la llarga, no?, perquè ens anirem envellint, ens anirem fent grans, necessitarem, no?, de posar serveis, jo crec que tindrem feina només explicar lo bé que funcionarà això. Vull dir que jo crec que estem molt contents de poder iniciar aquesta aventura conjunta, no?, entre l'Ajuntament, la Generalitat, la cooperativa, no?, de com funcionen les coses. Dir-vos que precisament avui aquest suport financer que dèiem, no?, que s'esmentava, avui s'ha pagat. O sigui, no sé si heu rebut a l'SMS que heu tingut l'ingrés de la Generalitat dels 450.000 euros, però estem molt contents perquè avui s'ha efectuat el pagament. I he parlat amb el director de serveis i s'havia fet, i m'ha dit que sí, vull dir que ara després no sigui que... Però bueno, si no ha arribat, arribarà demà. Doncs, en tot cas, moltíssimes felicitats, llarga vida al Walden 21 i que en gaudiu molt i tothom en pugui gaudir. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Torrent, moltes gràcies. Aviam si ha arribat, ara ens ho diran, segurament. bueno, a continuació us volem llegir una carta
que ficarem i que posarem en el... com es diu això de la primera pedra, en el bagul que farem, en el bagul que enterrarem amb tots els records i tot el que hem anat recollint durant tots aquests anys i que enterrarem quan puguem, quan sigui el seu moment, que acompanyaran aquesta primera pedra. És una carta al futur, una carta que és el que volem, que en aquest futur alguns que puguin, que vinguin darrere nostre, vegin una mica què fèiem avui i què estàvem celebrant avui. I ens la llegirà la Glòria Setó, és companya de Walden 21 i sòcia nostra també, companya i amiga. Sí, gràcies. Estimades, estimats, aquesta és una carta, se sent bé? Se sent bé? Aquesta és una carta que volem deixar pel futur. Aquells que llegiu l'any 2050 us semblarà increïble. Però quan una colla de persones grans associades en una cooperativa de cohabitatge sènior, acompanyats per la cooperativa Sostre Cívic, van rehabilitar íntegrament aquest edifici, un hotel dels anys 70 en desús, ho van fer pel convenciment que envellir amb els amics i bons veïns de forma activa i comunitària era una alternativa millor de la forma que es vivia respecte a la gent gran. Walden 21 és més que un nou projecte residencial, és una filosofia de vida, una nova manera d'envellir amb companyia, conscient, dinàmica, autogestionada, comunitària, ecològicament sostenible i solidària. I per assolir el nostre somni compartit ens hem organitzat durant tots aquests anys. No ha estat gens fàcil. Ho hem superat amb la il·lusió, l'esforç i la voluntat. El nostre projecte comunitari i cooperatiu va necessitar l'esforç de moltes persones. Va ser un projecte pioner a Catalunya i els començaments no van ser gens fàcils. Les persones grans teníem tan sols dues alternatives: anar a una residència o enfrontar-nos a la soledat, no volguda en la nostra llar. Aquesta tercera via, i per la qual nosaltres vam lluitar, és la que us deixem pel futur. La nostra cooperativa Cohabitatge Sènior, per una bellesa autogestionada, forma part com un dels seus projectes de Sostre Cívic, així com dels moviments socials pel dret a l'habitatge i les persones grans. Perdoneu. El nostre projecte Walden 21, avui 19 de juliol del 2024, comença a ser una realitat i de segur un exemple pels que ens seguiran. També és un desig de justícia social amb les persones més grans que tant han fet per nosaltres. Un desig lila de feminisme, un desig verd de sostenibilitat i com el groc de la tardor del ginkgo biloba, que està representat en el nostre logo i que creix en la nostra llar comunitària de 31 habitatges i espais compartits. Volem ser un referent de com es pot canviar la manera de viure en el sector de l'habitatge residencial, de la individualitat a la comunitat, de la institucionalització a l'autogestió. I per això es necessita molta determinació. I a nosaltres, 42 persones que avui formem part del Walden 21, no ens en falta. Enviem cap al futur aquest testimoni perquè som pioners, perquè som solidaris, perquè som cooperatius, perquè som comunitat, perquè som grans persones grans i perquè volem que vosaltres, al futur, també sigueu valents per aconseguir fites i somnis compartits per deixar aquest món una mica millor de com l'hem trobat. Rebeu una forta abraçada. Ah, em volia parlar. Aquí? Aquí? Aquí. Sí que l'hem mogut.
Molt bé. Gràcies, Glòria. Sí. Deixem que vagis fent les maniobres que calguin. I estem arribant una mica ja al colofón d'aquest acte. I ara, bueno, ens dirigirà unes paraules el nostre president, el president de Walden 21 i un dels pioners del grup Llavor d'aquest projecte de Walden 21, el Josep Maria Ricart. Josep Maria. Bé, tenia un discurs d'unes 44 pàgines. Els que em coneixeu sabeu que enrotllo és un català de Barcelona, com una persiana. En saltaré tots els agraïments, perquè ja us ho he agraït tot pel dret i pel revés, i començaré a parlar una mica del perquè de la filosofia nostra de vida que heu sentit parlar. Això és quelcom més com el Barça, que un club, això és quelcom més que un habitatge. Avui dia és un dia molt especial per nosaltres. El 12 de juliol de 1817, i no us preocupeu que acabo de seguida, va néixer el nostre patró, el filòsof Henry David Thoreau, si us en recordeu. Ell va ser un pioner en la seva època en temes tan diversos com l'ecologisme, els pioners, la història mediambiental que tant sentim parlar ara, la desobediència civil, que va ser el mestre de Gandhi, de Tolstoi i precisament també de Luther King, si us en recordeu, de la lluita no violenta, la deconstrucció, una altra cosa que se'n parla avui molt dia, no? I també de la individualitat, el respecte a la individualitat, sota el sentit de la comunitat. Això és molt important. Paraules i fets que segur que us ressonen i que donen sentit al nom de Walden pel nostre projecte, avui fet realitat. El primer cohabitatge cooperatiu de Catalunya. Aquest projecte ha estat un somni llargament acaronat per moltes persones que avui esteu aquí presents o absents. Han hagut molta gent que han entrat i han sortit. Això és com el viatge en un tren, que uns pugen en una estació, els altres s'hi queden fins al final i els altres marxen. Però tots han construït, tots, des del començament de l'any 17, marxats o quedar-se, han construït aquest projecte. Hem hagut de superar, i això els waldenites, que ens diem waldenites de Walden, hem hagut de superar moltes obstacles, incomprensions, conflictes interns i externs, moments de dubte i incerteses de tot tipus. Moments bons i moments molt menys bons. Hem fet molta pedagogia per institucions públiques com privades del nostre model de cohabitatge cooperatiu sènior en el model d'ús. Però la nostra convicció en la filosofia de vida comunitària, respectant sempre la individualitat cooperativa i col·laborativa, i així com l'ajuda immensa en la cogestió de la cooperativa de sostre cívic, en la qual nosaltres estem integrats com a projecte, ens ha portat fins aquí. Una menció especial la tindríem pel Llabel, per la seva paciència, i abans ho hem dit, però jo ho vull tornar-ho a repetir. Moltes gràcies, Llabel, per tenir-nos al teu costat i nosaltres fins a... T'hem fet treballar una mica més i nosaltres tu també a nosaltres. Aquests principis... Aquests principis sobre els quals hem construït Walden 21 i on estem nosaltres, en el present i en el futur que ens seguiran, i puguem gaudir d'una vida independent, però a la vegada acompanyats en serveis de salut adients a la vellesa i recolzats sempre per la comunitat. Un espai on puguem compartir experiències, coneixements i valors, i on puguem sentir-nos útils i estimats, que és l'important. També estarem oberts als veïns i veïnes de Ganxones d'aquesta ciutat, i dit ciutat, de Sant Feliu. Estem molt orgullosos d'haver arribat fins aquí i estem convençuts que Walden 21 serà un referent en el món del cohabitatge cooperatiu sènior sense ànim de lucre, cosa també molt important a Catalunya. I per anar acabant, ja sabeu que els que em coneixeu m'agrada molt enrotllar-me. Us explicaré una anècdota dels inicis del projecte allà per l'any 2017.
quan es van reunir un grup de persones per debatre els nostres objectius, que en el precita, un dels presents va dir: "Això mai funcionarà. És una bogeria pensar que un grup de gent gran, amb motxilles al darrere, puguin viure junts." En aquell moment, alguns van pensar que potser sí que tenia raó, però no van voler tirar la tovallola. Van seguir treballant amb més convicció que mai i finalment aquí estem, a punt de començar a construir el nostre somni compartit, tal i com ens agrada anomenar-nos nosaltres. Amb això vull dir que no hem de deixar-nos desanimar pels obstacles. Amb el treball dur, perseverança i convicció, podem aconseguir tot el que ens proposem. Les úniques lluites que es perden són les que s'abandonen, si recordeu un senyor amb una boina. I per celebrar aquests moments tan especials, us hem preparat una petita festa amb un brindis. Un brindis i un berenar amb música en viu i en directe pel fill i la neta d'un dels nostres socis, la Glòria i el Carles. Ja mireu que sempre procurem que tot quedi en família. Esperem que ho gaudiu, ho farem aquí al costat, a la placeta de Sant Joan. Moltes gràcies per acompanyar-vos en aquest dia tan important i esperem que Gualden 21 sigui un espai on tots ens sentim com a casa, vosaltres del poble de Sant Feliu i nosaltres que serem els propers veïns d'aquest poble. I d'aquí uns dies, un parell d'anys, esteu citats una altra vegada, perquè farem la inauguració final d'una vegada d'aquest projecte. Gràcies per la vostra atenció, suport i assistència.